comença amb la presa. Bona tarda a totes i tots. Bé, anem a centrar aquesta primera intervenció en els motius econòmics per a fer-los veure als companys de segregació portenya que aquesta coherència que esgrimixen a nivell econòmic no és tal. I també per a fer-los veure que el coherent és no recolzar aquestes taxes i amb motivacions econòmiques. Les pujades que plantegen en la proposta de taxes que ens passen avui són del 85% per a l'alumnat de fora de segon. Com bé ha dit Ximo Alicia, a DES se passaria a pagar 1.700 euros més o menys. Amb la qual cosa, tots els alumnes de fora, evidentment, deixaran d'estudiar en el conservatori. A més, en la proposta de taxes que ens proposen, també augmenten els recursos econòmics que l'Ajuntament de Sagunt té que destinar a les beques que dona als propis alumnes de Sagunt, perquè com se pugen les taxes, ells tenen de donar més diners per a cobrir aquestes beques per a poder mantenir el preu dels alumnes de Sagunt. No se va millorar el grau de cobertura del servei com bé diuen ells, perquè ells no han tingut en compte una cosa, no han tingut en compte que els alumnes de fora se n'aniran, no estudiaran, evidentment no se matricularan, i els alumnes de Sagunt o els alumnes repetidors que no poden fer front a aquestes taxes també tampoc se matricularan. Amb la qual cosa perdrem alumnat, però tindrem que seguir mantenint els costos del servei, perquè l'oferta formativa per als alumnes de Sagunt que se queden tindrà que seguir mantenint-se. Sí. Si fem els números tenint en compte esta casuística, que aquesta casuística no ve reflectida en l'estudi de costos d'aquestes taxes, per tant entenem que l'estudi de costos no és correcte perquè no la contempla, perquè el que tenim que fer els regidors quan prenen una decisió és prendre una decisió en base a uns estudis econòmics que s'adapten a la realitat. I els estudis econòmics que ens passen per a prendre aquesta decisió no s'adapten a la realitat. Si tenim en compte que els alumnes de fora no se matricularan, passem de 160 alumnes a 94 alumnes, que són els alumnes de Sagunt, a banda de les beques que té que aportar l'Ajuntament de Sagunt per a poder financiar els estudis dels alumnes de Sagunt. Si tenim en compte que només estudien els alumnes de Sagunt, el grau de cobertura no augmenta un 60%, com diuen. El grau de cobertura disminueix a un 20%. Per tant, estem en una situació que és pitjor que la que tenim ara. És pitjor que la que tenim ara. Actualment, l'Ajuntament, en els estudis de costos que aprovaren l'altra vegada, en l'anterior pujada de taxes, en els estudis de costos que se deien en aquell estudi, l'Ajuntament suportava un cost de 479.000 euros, més o menys. Amb la nova proposta, si tenim en compte que té que suportar, amb la nova proposta, si tenim en compte el que se té que afegir per tal de tindre en compte les beques que tenen que tindre els alumnes de Sagunt, estem suportant de l'ordre de 600.000 euros. Amb la qual cosa, l'Ajuntament el que ha fet és incrementar les seues despeses, disminuir el seu grau de cobertura i fer fugir a tot l'alumnat que li mantenia la viabilitat del conservatori en un grau de cobertura com el que teníem en l'anterior proposta. Per tant, econòmicament, lo coherent és no recolzar